Són pocs els sants que es poden considerar que tinguin un culte tan difós i tanta veneració popular com la té Sant Jordi. Cavaller, màrtir de Crist entre el segle III i l'IV. Ho testimonien les innombrables esglésies dedicades a ell i tants països i regions del món que és patró. Jorge, el nom del qual té un origen grec i significa agricultor, va néixer en el si d'una família cristiana a la Capadòcia prop del 280. Es va traslladar a Palestina i va entrar a formar part de l'exèrcit de Diocleciano. En el 303, quan l'emperador emana l'edicte de persecució contra els cristians, Jorge dona tots els seus béns als pobres. Davant el mateix Diocleciano, trenca el document i professa la seva fe en Crist. Per aquesta acció sofreix terribles tortures i al final va ser decapitat. Sobre el lloc on va ser sepultat en Lidda, que era abans la capital de Palestina i avui és una ciutat israeliana a prop de Tel Aviv, es va erigir poc després de la seva mort una basílica on encara avui dia es poden veure les seves restes mortals. Aquesta és la Passio Georgi, considerada com una de les obres hagiogràfiques del Decret Gelasianum del 496 i definida, per tant, una passió llegendària. Entre els documents més antics que verifiquen l'existència de Sant Jorge està un epígraf grec del 368 trobada en Heraclea de Betania, on es parla de la casa o església de Jorge i els seus companys, sants i màrtirs triomfadors. Els guerrers van influir molt a transformar la figura de Sant Jorge màrtir en un sant guerrer, simbolitzant l'escena del drac com la derrota de l'islam. Ricardo Cor de Lleó ho va invocar com a protector de tots els combatents. Amb els normands el seu culte es va radicar fortament a Anglaterra, on en 1348 el rei Eduardo III va instituir l'Orde dels Cavallers de Sant Jorge. En tot el període medieval, la seva figura va ser objecte de literatura èpica. A Sant Jordi se'l considera el patró dels cavallers, els soldats, els couts, els esgrimadures i els arquers. A més, se l'invoca contra la pesta i la lepra i contra les serps verinoses. Sant Jordi és honrat també pels musulmans que li van donar l'apel·latiu de profeta. Per falta de notícies certes sobre la seva vida, en 1969, l'Església va degradar la festa litúrgica de Sant Jorge a memòria facultativa sense tocar el culte que se li dedica. Les relíquies del sant es troben en diversos llocs del món. A Roma, a l'església de Sant Jordi, en el Velabro, per voluntat del papa Zacaries, custodia el crani. També Sant Jorge és un sant que li acompanya a la llegenda. Es podria concloure que la seva funció històrica és la de recordar al món la idea fonamental que el bé sempre venç el dimarts. La lluita contra el mal és una dimensió sempre present en la història humana, però aquesta batalla no es guanya sols. Sant Jorge mata el drac perquè és Déu que actua en ell. Amb Crist el mal no tindrà mai l'última paraula. La Diada de Sant Jordi, el 23 d'abril, és una de les festes més estimades a Catalunya, celebrant l'amor i la cultura mitjançant l'intercanvi tradicional de llibres i roses. Els carrers s'omplen de llocs, especialment a Barcelona, commemorant el patró de Catalunya i la llegenda del cavaller i el drac. Llibres i roses. Tradicionalment, els homes rebien un llibre i les dones una rosa, encara que avui dia l'intercanvi és mutu i generalitzat entre parelles, amics i família. El Dia dels Enamorats. Es considera el Dia dels Enamorats a Catalunya, celebrant l'amor a través de la rosa vermella. La llegenda conta que Sant Jordi va matar a un drac per a salvar a una princesa i de la sang del monstre va brollar un roser. Cultura i tradició és una jornada reivindicativa de la llengua i cultura catalanes amb la presència d'autors signant llibres.
Llocs emblemàtics, les Rambles i el Passeig de Gràcia a Barcelona, es converteixen en grans llibreries a l'aire lliure.